se'n va anar a buscar un altre, se'ns acaben ja, eh? Vosaltres teniu amics especials? Sí, no? Tots. Jo crec que tothom. Bé, els petits encara. En Blai tenia una amiga, la Pepa. La Pepa era una amiga molt especial. Sabeu per què? Perquè li encantava mirar les coses des d'un altre punt de vista. Ella mai no veia les coses com els altres. I en Blai li va preguntar, Pepa, com ho puc fer perquè el meu cor sigui tan gran com el que porta la tenida a la panxa, eh? Oh, nena, si vens ideal. Així un cor tan gegant, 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 per poder estimar tothom. I li va dir, Blai, per què no ho fas al revés, això? Per què no et preguntes com és que el teu cor no creix, en comptes de preguntar-te què pots fer tu? I va dir, ai, mira, Pepa, ja m'has tornat a fer el mateix de sempre. I ja m'has donat una altra pregunta sense resposta. Però bé, m'ho apuntaré. I s'ho va apuntar a la seva llibreta i se'n va anar a buscar una altra persona molt especial, que aquesta tenia la capacitat de dibuixar somriures al cor de la gent. Sabeu qui és aquest? Sí. Qui és? El pintor. És un pintor. Molt bé. Coneixeu algun pintor? El Lluís Masats. Oh, toma ja. I de la comarca? El Masats. Molt bé. Doncs resulta que el pintor tenia la qualitat de fer dibuixos i que quan la gent els veia, el cor de la gent feia uau. I llavors se li dibuixava un somriure i li va preguntar, què puc fer perquè el meu cor sigui tan gran, tan gran, tan gran que pugui estimar tothom? I ell li va dir, oh, és molt senzill, Blai. En Blai va quedar tan meravellat, va pensar, ara ja ho tinc això. Només has de crear-lo. I en Blai va agafar un pinzell vermell, el va sucar a la pintura i va fer un cor gegant, tan gran com ell. I quan el va tenir acabat, se'l va mirar de lluny i va fer, uau, l'he fet jo, tot sol. I ell li va dir, oi tant, tot allò que puguis imaginar i que tinguis ganes de fer, només ho has de crear. Allò sí que li va agradar, perquè va pensar, sempre que necessiti qualsevol cosa, la podré crear amb les meves mans. I se'n va anar a buscar, s'acaba, eh? Ens en queden dos. Se'n va anar a buscar, aquesta us agradarà molt, a mi m'agrada molt també, una persona que havia après que si acceptes tot allò que no et surt bé i t'esforces per fer-ho com tu vols, ho aconsegueixes. Mireu, se'n va anar al circ i va anar a buscar una dona que era la més forçuda del món, així com jo, però amb força, saps? I va anar cap allà i li va preguntar, com ho puc fer perquè el meu cor sigui molt gran i pugui estimar tothom? I li va dir, és molt fàcil. Has de tenir força per aconseguir-ho. Oh, hi ha força, però... I en Blai es va mirar els braços i es va mirar els seus i va dir, però jo no en tinc. I ella li va dir, no pateixis, el cor és un múscul i tots els músculs es poden treballar. Si tu t'entrenes molt i cada dia l'utilitzes una miqueta, aquest cor es farà més i més, i més, i més gran. Home, així ja ho tinc fet, va pensar en Blai, perquè esclar, utilitzar el cor cada dia no costa gaire, o que no? Clar, això és igual que anar a córrer cada dia una miqueta, al final aconsegueixes fer una marató. Però lo difícil, sabeu què és? Anar a entrenar cada dia una miqueta. Eh que és difícil això? És molt difícil, perquè sempre és, ai no, que avui tinc mandra, ai no, que avui no he fet el sopar, i cada dia surten coses. Per tant, s'ha de tenir molta força per aconseguir-ho, però no força d'aquesta, no. Força i ganes de fer les coses. I en Blai, amb aquella resposta, se'n va anar. Ja gairebé ho havia aconseguit. Va mirar la seva llibreta i va mirar totes les respostes que havia aconseguit dels que li havien donat. A veure, el superheroi m'ha dit que...
Què m'ha dit? Que les granes havien de ser més grans que una altra cosa. Com una edifici. Molt bé, què ho ha dit per aquí? Digue-ho fort. Que la por. Que les granes havien de ser més grans que la por. Després van a veure... Qui era, qui era? Ai. Qui era? Qui més van a veure? No, el metge abans. Qui més van a veure? El músic. Sort, que n'hi ha temps, eh? El músic que li va dir que s'havia d'escoltar el què? El cor. El cor, la melodia del seu cor. Després van a veure... La poeta, que li va dir que què? Què havia de fer amb aquelles paraules? Les havia de dir totes perquè si es quedaven a dintre... El cor es feia petit. I després se'n van a veure... El pintor. El pintor. I li va dir... Que era tan, tan fàcil com... Crear-lo ell. I després se'n van a veure... Que li va dir que l'havia d'utilitzar una miqueta... Cada dia. I ja tenia moltes respostes, però ell va pensar que havia d'anar a veure l'última. Que era una dona que vivia en un bosc d'oms. Els oms són uns arbres. Guaita, Pol, que ja acabo. Jan. Jan, guaita, que ja acabo. Mira, van a veure aquesta senyora que la gent del poble deia que tenia resposta a totes les preguntes que li feia la gent. Es veu que era una dona molt sàvia, que la gent, quan tenia un dubte, anava i li preguntava. I en Plaena s'ho va passar dues vegades i va anar a veure-la i li va fer la pregunta de sempre. Què puc fer perquè el meu cor creixi molt, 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 molt i poder estimar tothom? I ella li va dir, Blai, jo no puc donar la resposta d'una pregunta que tu ja saps. En Blai es va quedar preocupat perquè va dir, que ja la sé, però si l'estic buscant per tot arreu. I ella li va dir, Blai, i per què en comptes d'anar a buscar per fora, no te'n vas a buscar a dintre teu? En Blai sabeu què va començar a fer? Es va començar a mirar dintre de la samarreta, a sota de la panxa, a sota dels pantalons, a dintre de les sabates. Jo aquí no hi tinc res, li va dir. Però ella li va dir, ara marxa i quan arribis a casa et mires al davant del mirall i a veure si trobes la resposta. En Blai se'n va anar cap a casa seva i quan va arribar a la seva habitació es va posar davant del mirall. Jo ara no ho faré, però en Blai es va treure la roba, es va treure la samarreta, es va treure els pantalons i va quedar tot despullat. Doncs jo aquí no hi veig res, anava dient. Però de sobte es va mirar als ulls del mirall i se li va dibuixar un somriure molt gran. I va dir, doncs mira, jo em sembla que ara ja puc estimar més. Doncs el valoro molt positivament. De fet, és una de les activitats que jo espero més ganes durant tot l'any, perquè ja és el tercer any que vinc i realment la resposta de la gent del poble és superpositiva. Doncs normalment, amb les històries que explico, el que intento és apropar amb els nens, a aprendre a escoltar les seves emocions, a aprendre a escoltar el seu cor i intentar girar una miqueta aquesta visió negativa que tenim del voltant de la societat i fer petits canvis perquè ells vegin que les coses són realment com ells les veuen, que les canviem els adults. Doncs bàsicament em baso en el meu dia a dia. El meu dia a dia a l'escola i les petites coses que veig a l'escola i com amb petites històries es poden canviar aquestes coses. No, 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 no,
televisió de Vilafranca. No, dona de la Granada. Llavors s'agafa aquesta televisió. Ràdio Granada. S'agafa la Granada càmera. A la televisió de Vilafranca s'agafa la Granada. Home, l'agafo de casa jo el Vilafranca. La de la Granada no l'agafo jo. No tampoc. La de Vilafranca sí. Vilafranca, Manlleu, les dues de Vilafranca. La Granada no l'agafo jo. Però vostè té bo. Té fugra. Té fugra. Ja, però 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 té fugra. Però quan no en té dos... No, ara t'ha de tirar-me així. Ja he tirat jo, sé que... No, va com tu, perquè va com tu, Andrés. Va com tu, va caliente. Ja, ja. Ja està, ja és nostre. Ho has de tirar la primera. No està petada. Home, eh? Ulló. Sí, sí, sí. Tira que se l'ha mirat. Ara sí que m'ho sí, però us dic. Un mil. A l'as de qui és? Nostre. Meu, meu. I ara tenim un altre. I el tre que tenia. Un l'as, ha sigut un l'as. Ha sigut un l'as, Sebastià. Un l'as ha sigut. Vale.
sabia. Una de les estacions de servei que hi ha a Mora. Aviam qui el vol. Quan la canada té una posta
doncs, donar-vos la benvinguda per tenir-vos aquí avui amb aquest acte que jo diria que multitudinari, donat que entre tots plegats ja heu acabat omplint aquesta sala d'aquest edifici que ja coneixeu alguns, que és el nostre centre cívic, el nostre, diguem-ne, centre important on fem la majoria dels actes culturals del poble, que s'inclouen aquests actes com en els que, el que són les festes del Sant Jordi, el que són les festes culturals que fem un cop a l'any, en el que hi participen, diguem-ne, l'escola, participen aquesta tarda, doncs, hi haurà patinatge, i per tant, contes, vull dir que són uns actes macos i que ho fem un cop l'any. Agraïts de que molts sé que heu vingut bastant lluny i per tant també ho he fet l'esforç de poder acompanyar-nos aquí, i també voldria dir i agrair a les puntaires de la Granada per l'esforç que fan de feina perquè un acte com el d'avui, doncs, sigui una realitat. Insisteixo, en nom del poble de Granada, en nom de l'Ajuntament, benvinguts i moltes gràcies, i tant de bo que l'any que ve ens puguem tornar a veure. Moltes gràcies. L'Ajuntament de la Granada, per la seva col·laboració, deixant-nos les instal·lacions del centre cívic i tot el material que necessitem per muntar la renovada. Donem també les gràcies a les parades que omplen molt la festa. Com no podia ser d'altra manera, agraïm també a tots els col·laboradors que any rere any han decidit ajudar-nos amb les seves donacions, fent que la trobada sigui més lluïda i agradable. Ells són Caves Miquel Pons, Caves Masia Almas, Celler Cooperatiu, Colomer Anyalats, Autoservei L'Estat, Caviures Cal de Rita, Pastisseria La Granada, Ferreteria La Granada, Farmàcia Vidal del Clos, Forn de Pa Cal de Rita, Perfumeria Montserrat, Mecànica La Granada, Llibreria El Punt, Josep Puig, Maria Marçal, Cultius Aromàtics al Mirall. Bueno, ara, abans de començar el sorteig, demanaria, si us plau, que pugi aquí a dalt la nostra professora i amiga, en Caqueta Marta. La Granada, 17 d'abril del 2016. I a part de cargol,
anem avançant i amb el cap de sobre l'esquena ens anem fent gran. Endavant, a part de Caragol!
presentació de la primera fase amb el joc Sopa de Lletres. Diversió, respecte, aprendre, amistat, il·lusió. Què significa per tu el patinatge? Endavant! Yeah.
Catalunya, que també va participar a la primera jornada de patinatge sobre organitzat pel Consell Esportiu. I en aquesta primera jornada va obtenir el tercer lloc amb ulls i més punts, objecte metàl·lic, fred, gris i molt xar. Va anar amb mà, de punt en punt, lliga per aquí i a la mitjana per allà. Quina vida més expressada la va obrir. Una aplaudiment per a totes elles. Thank you.
el grup de les noies negres del club, que també va participar el passat dissabte a la primera jornada de patinatge jove d'aquest curs. I van obtenir la tercera posició amb les glas S o S. Les glaceres desapareixen. És increïble que la naturalesa demani a crits a llums. Per més increïble és que ningú l'escolti. Ajuda-la. Endavant, noies!